En el marc de la 6a edició del Festival Músic Veu, el Fòrum Verger Balaguer va acollir aquest diumenge el concert de Sommeliers, una formació de 5 noies, 4 instrumentistes, la Mireia, la Marta, la Maricel i la Teresa, que van estudiar clàssic a l'ESMUC i al Liceu, i una veu, la de la Rocío, que va estudiar cant modern al taller de músics. La vocalista del grup, Rocío Celigrat, explicava que van començar fent versions i que els agrada combinar diferents estils. Quan li preguntem què les defineix, la resposta és clara: l'ambient íntim i especial que genera els concerts. Vam començar molt fent versions i després ja ens vam animar a fer temes nostres, però sí que ens agrada sempre jugar amb els estils, amb la clàssica, amb el jazz, amb el modern i fer una mica el nostre, passar-ho pel nostre filtre. Doncs jo crec que l'ambient que es crea en els concerts, que és molt íntim i molt càlid i emociona molt, no? És molt a flor de pell tot sempre. Al llarg d'aquests 3 anys han tret 2 CDs, 15 d'abril i 8 AM, tots dos a Spotify, i han estat guanyadores del Premi Miquel Martí Pol 2018, promogut per Lluís Llach.